Bé, molt bon vespre a tothom. Benvinguts i benvingudes a aquest acte de presentació de la biografia Jaume Aiguader, la nació popular, de Manuel Pérez Nespereira. Benvinguda la família d'en Jaume Aiguader que ens acompanya aquí. Moltíssimes gràcies a la gent de la Fundació IRLA per impulsar també aquest acte amb l'Ajuntament de Barcelona. I benvinguts a tots els veïns i veïnes de Barcelona i de fora de Barcelona que ens acompanyen avui aquí. La veritat és que aquest és un acte enormement important. D'una banda, és un acte de ciutat, perquè el que fem aquí és recordar la figura d'un alcalde de la Barcelona democràtica, que és quelcom que interessa i que interpel·la a la ciutat, però crec que també és un acte molt rellevant per totes les persones que ens sentim lligades a la millor tradició del republicanisme català, del republicanisme democràtic, del republicanisme llibertari, del republicanisme popular, del republicanisme municipalista, sobiranista i internacionalista. Aquesta tradició és una tradició que va existir a Catalunya, una tradició mestissa, una tradició transversal en la història de les esquerres del país, una tradició que crec que ens agermana a moltes, si no a totes les persones que som avui aquí, i és una tradició que no podem malbaratar, en els temps que corren, perquè jo diria que aquesta tradició conté les llavors en una Europa molt complicada, en un moment molt fosc d'Europa, conté les llavors dels acords amplis que necessitarem per impulsar processos de transformació democràtica, com deia, a casa nostra i també a la resta del món. Fa uns dies, el ple de l'Ajuntament de Barcelona va aprovar, uns dies i també uns mesos, la revocació de la medalla de la ciutat i de les distincions de la ciutat, en un primer moment a Miquel Mateu i Pla, que va ser el primer alcalde franquista, falangista de la ciutat després de l'aixecament contra la República. També va treure les condecoracions del Severiano Martínez Anido, responsable de tants assassinats, de tants republicans, republicanes, d'obrers, d'obreres, a començaments del segle XX, i també del mateix Francisco Franco. Ho vam fer a través d'un acord molt ampli, polític, també per fer espai a aquesta memòria republicana i democràtica que homenatgem avui. Ho vam fer perquè pugui florir aquesta memòria que el franquisme ens va intentar robar, de la mateixa manera que ho vam fer amb en Lluís Companys, que no només va ser president de Catalunya, sinó que també va ser regidor d'aquest Ajuntament, que ho vam fer amb la figura del Francesc Layret, advocat també republicà i regidor d'aquest Ajuntament, de la mateixa manera que ho vam fer amb en Carles Pi Sunyer, un altre alcalde d'Esquerra Republicana als anys 30 i que ara ha donat el seu nom al Saló de Plens de l'Ajuntament de Barcelona, que abans era conegut com la Sala de la Reina, i ara tenim el nom d'un alcalde republicà, amb l'Hilari Salvador, l'alcalde sota la Barcelona bombardejada, també de finals dels anys 30, a qui vam homenatjar en moltes ocasions a la Barceloneta, en la figura de la Nativitat Jarza, sobre qui vam parlar al darrer plenari, primera alcaldessa dona de Catalunya i a la que també properament recordarem a Barcelona, i evidentment ara a la figura de Jaume Aiguader. Estem parlant de tota una generació que es va enfrontar a la dictadura protofeixista d'en Primo de Rivera, una dictadura antiobrera, antidemocràtica, anticatalanista. Estem parlant d'una generació que en bona mesura
va ser filla dels fracassos de la Lliga, fins i tot d'Acció Catalana, a l'hora d'entendre el sentit majoritari del poble de Catalunya, sobretot del poble obrer, com diu l'Aiguader en una de les seves intervencions, quan diu la Lliga, Acció Catalana, que havien passat per l'Ajuntament, només es preocupaven pels barris rics de la ciutat i se'n van oblidar de les majories populars. I, per tant, estem parlant d'aquesta generació que més tard va intentar obrir horitzons republicans que eren compartits per gent molt diversa de mons socialistes, llibertaris, catalanistes. Sorprèn com quan parlem de la biografia de tots aquests personatges formen part d'un entorn on podia haver-hi gent com en Salvador Seguí, com en Joan Peiró, com en Serra i Moret, del món socialista, i Aiguader surt d'aquí. La veritat que és una biografia fascinant d'algú que té aquesta joventut llibertària, que després s'afegeix al Francesc Macià amb Estat Català, que acaba militant en la Unió Socialista de Catalunya per fer-ho finalment amb Esquerra Republicana. La veritat és que és enormement emocionant veure aquesta biografia que no havia estat prou reconeguda, de quelcom amb aquesta sensibilitat llibertària, com deia abans, amb aquesta gran sensibilitat popular i obrerista, un metge, que a més acaba els seus dies a Mèxic escrivint un preciós llibre sobre Miguel Servet, i, com dic, part d'una generació que va entendre que el sobiranisme no era incompatible amb la defensa d'ideals compartits en altres forces republicanes i populars que perseguien objectius semblants: l'oposició a la dictadura, l'oposició a la monarquia com a forma de govern. Jo avui llegia, i acabarem aquestes referències al que va ser el programa de la intel·ligència republicana un cop acabada la dictadura de Primo de Rivera i el que havia significat efectivament aquella dictadura, i allà apareixen alguns temes, la defensa de la separació de poders, la defensa dels drets bàsics, la separació de l'Església i de l'Estat, la reforma agrària, que avui podríem dir la reforma urbana, també, i el reconeixement, sobretot, del dret de tots els pobles de l'Estat a poder decidir lliurement el seu futur, que és un projecte que la veritat és que manté una gran actualitat, I jo crec que a algú com a Aiguader li hagués agradat veure un acte com el que celebrem avui aquí, entre gent que ens considerem republicans i republicanes, entre gent que lamentem moltíssim que aquest acte es celebri amb republicans i amb republicanes empresonats de manera injusta, de manera absolutament arbitrària, com a conseqüència d'una actuació judicial impròpia d'un estat que vulgui anomenar-se estat de dret, de republicans i republicanes que ho som, entre d'altres raons, perquè considerem que la monarquia és una forma del cap d'estat que en el cas espanyol i en el cas concret de la monarquia borbònica és una forma obsoleta, molt marcada per la corrupció, que no pot ser o no pot estar a l'alçada de la democràcia del segle XXI que necessitem, i que creiem que moltes de les coses que defensem, una Barcelona i una Catalunya republicanes, socialment justes, orgulloses de la seva diversitat i disposades sempre a entendre'ns des de la llibertat amb la resta de pobles, de gents, de la resta de la península, de la resta del món que comparteixin els nostres ideals. Crec que això és quelcom que ens agermana amb aquesta generació i que ens obliga a fer quelcom que l'Aiguader va fer molt bé. Primer, atrevir-nos a pensar, i atrevir-nos a pensar críticament. Jo la veritat és que celebro molt poder estar avui acompanyat del Joan Manuel Tresserras, amb el que hem compartit moltes converses sobre la tradició republicana a Catalunya, d'estar acompanyat aquí també per l'Ernest Maragall, per la Montse Benedí i per un historiador tan reputat com el Ramon Alquésar, i crec que tenim aquesta obligació, atrevir-nos a pensar críticament i atrevir-nos a actuar, sobretot, amb tanta valentia com intel·ligència
i amb tanta ambició com a sentit de la cooperació. Crec que és un dels millors homenatges que li podem fer a algú com el Jaume Aiguader. Moltes gràcies. Li passo la paraula ara, doncs, a la il·lustríssima senyora Montserrat Benedí, presidenta del grup municipal d'Esquerra Republicana, companya estimada al llarg d'aquests 4 anys. Gràcies, tinent d'alcalde, també company estimat al llarg d'aquests 3 anys. Vull començar la meva intervenció amb unes paraules de record i escalf per a les polítiques preses, per les preses polítiques i els presos polítics, per les persones exiliades i represaliades que són objecte d'una persecució infame per part de les estructures de poder de l'estat espanyol, així com per les seves famílies, que també en són víctimes. Moltes d'aquestes persones avui haguessin volgut estar aquí acompanyant la presentació de la biografia de l'alcalde Jaume Aiguader i, malauradament, no poden estar amb nosaltres per la manca de qualitat democràtica de l'estat espanyol. Com a presidenta també del grup municipal d'Esquerra Republicana vull felicitar a l'autor de l'excel·lent biografia de l'alcalde Aiguader, l'historiador Manuel Pérez Nes Pereira, i a la Fundació IRLA, que ha fet possible la seva publicació. També vull agrair al tinent d'alcalde, senyor Pisarello, a l'Ajuntament, l'organització d'aquesta presentació institucional. Jaume Aiguader, Carles Pi Sunyer i Hilari Salvador, els 3 alcaldes d'Esquerra Republicana de Catalunya que van governar la ciutat durant la dècada dels anys 30, van haver de fer front a una de les etapes més complexes i convulses de la nostra història més recent. Una etapa en què la ciutat i el país van bascular ràpidament de l'entusiasme a la tragèdia. Jaume Aiguader va arribar a l'alcaldia en un moment d'esperança, després de les eleccions del 14 d'abril del 31, que van permetre la proclamació de la Segona República i la recuperació de la Generalitat com a institució de govern de les catalanes i els catalans. Un moment en què, parafrasejant el poeta, tot estava per fer i tot era possible. O almenys això es creia. Carles Pi Sunyer, en canvi, va viure com a alcalde el bienni negre i l'aixecament militar del 18 de juliol del 36. Finalment, Hilari Salvador va ser alcalde durant el període més sagnant per a la ciutat durant la Guerra Civil, com recordava el senyor Pisarello, quan a la ciutat plovien les bombes, i com a alcalde de Barcelona va haver de marxar a l'exili. Els 3, amb perfils socioprofessionals diferents, un metge, un economista i un comptable autodidacta, compartien la vocació de servei a la ciutat i a la seva gent, la lleialtat al país i a les seves institucions de govern i la defensa incondicional dels valors republicans com a vector de progrés econòmic, de justícia social, d'arrelament democràtic i d'alliberament nacional. A més, els 3 alcaldes republicans van viure en carn pròpia la repressió de l'estat espanyol cap als qui lluitaven per a millorar les condicions de vida de les classes populars i per assolir la llibertat del poble de Catalunya. Van veure assassinar amics de joventut com Francesc Layret o Salvador Seguí, víctimes dels pistolers dels sindicats lliures amb la connivència del governador civil Martínez Anido, i van ser encarcerats repetidament pel seu compromís social i polític durant la dictadura de Primo de Rivera. Tots 3 van ser empresonats, jutjats i condemnats per fer costat al president Companys durant els fets del 6 d'octubre de 1934. I tots 3 van haver de marxar a l'exili el 1939, després de la derrota davant el feixisme. 2 d'ells, Jaume Aiguader i Carles Pi Sunyer, van acabar els seus dies al continent americà, on s'hi havien expatriat. El tercer, Hilari Salvador, hauria de romandre a l'exili occità fins l'any 1960. Ara bé, els alcaldes republicans representen a tota una generació d'homes i de dones de la nostra ciutat i del nostre país, que van comprometre's, amarats de republicanisme, amb la defensa dels valors democràtics i de les institucions catalanes, per tal de construir una societat millor, una societat més digna. Un compromís que va convertir-los en víctimes de la bèstia totalitària, exili, depuracions, deportacions, presó i, en alguns casos, la mort. No puc acabar aquestes paraules sense fer un breu esment a les dones,
a les anomenades dones del 36, unes dones que el règim franquista va represaliar i va silenciar durant dècades pel fet de ser d'esquerres, feministes i republicanes, però també i molt especialment per la seva condició de dones, com Natividad Yarza, la primera alcaldessa elegida democràticament a Catalunya i al conjunt de l'estat espanyol en les eleccions per sufragi universal del 14 de gener del 34, o la Dolors Bargalló, una política amb molta força, que era funcionària de l'Ajuntament de Barcelona com Jaume Aiguader i que, com aquest, va ser víctima de la depuració de l'alcalde franquista Miquel Mateu. Dues dones que, com moltes d'altres, van morir a l'exili a causa de la defensa dels seus ideals. Han passat 80 anys i avui torna a haver-hi homes, torna a haver-hi dones empresonades, exiliades i represaliades per defensar des dels valors republicans la democràcia i les institucions del país, amb l'objectiu de bastir una societat més pròspera, més justa i més lliure. En aquests moments difícils, l'exemple de Jaume Aiguader, de Carles Pi Sunyer, d'Hilari Salvador, de Natividad Yarza, de Maria Dolors Bargalló i de tota aquella generació de dones i homes que van defensar la ciutat i a la seva gent és més necessària que mai. Els seus ideals perviuen perquè guardem la seva memòria, les reivindiquem, els reivindiquem, perquè guardem la seva lluita, la continuem nosaltres. Ara el nostre deure com a demòcrates i republicanes és evitar que la història es repeteixi, és escriure un nou final. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Montse. Ara li passem la paraula al senyor Ramon Alquésar, professor d'Història Contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona, que enmarcarà la figura de Jaume Aiguader en la història del republicanisme català. Bona tarda a tothom. El llibre que vostès tenen a les mans és un exemple reeixit de biografia en el sentit més exigent d'aquest concepte. És una anàlisi molt homogènia de la trajectòria polièdrica i interdisciplinària del doctor Jaume Aiguader i Miró, tot i que, lògicament, amb especial preponderància de la seva activitat política, atesa la seva importància en la història del republicanisme català del primer terç del segle XX. No podem obviar que Aiguader fou el primer alcalde de la Barcelona republicana, 1931-34, i ministre del govern republicà, 1937-38, durant la Guerra Civil. Per assolir aquesta fita exitosa, l'autor de l'obra ha realitzat una recerca bibliogràfica i hemerogràfica exhaustiva, completada per aportacions personals molt valuoses, que ha abastat totes les múltiples facetes del biografiat. Res no ha escapat de la mirada analítica de Manuel Pérez Nespereira. Ell s'ha endinsat en els orígens familiars com a apòsit del corpus ideològic i ètic de Jaume Aiguader. Ha destacat la seva condició de metge preocupat per la dimensió social de la medicina i per l'higienisme. Ha valorat i inventariat la seva activitat literària, social, política i biogràfica i editorial. I, sobretot, ha posat èmfasi en la seva condició d'activista polític impenitent. No em vull estar de referir-me a una anècdota que he pogut valorar o una curiositat al cap del temps. Jo soc de Sants, molt a prop d'Hostafrancs, on ell exercia com a metge, el que ara entendríem com a metge de família, però molt pròxim a les necessitats, en una època en què no hi havia cap mena d'estat assistencial. Al carrer Consell de 113, molt a prop de casa. I resulta que qui el va succeir, el que era el seu consultori, el doctor Santiago Matas, era el metge de la nostra família, el metge de casa, el pare, la mare i dels germans. I molt sovint ens parlava del doctor Aiguader en la seva faceta de metge preocupat per la salubritat pública, per la condició d'assistència social que tenia la medicina. Evidentment, jo, menut com era, no podia calibrar la transcendència del doctor Aiguader, sinó que és una cosa que he recuperat i, en tot cas, fer justícia que el barri de Sants encara ara se'l recorda, o en aquest cas d'Hostafrancs. Tots els canvis estructurals, la revolució que anhelava Aiguader, els plasmava, segons l'autor i jo mateix subscric, en la mobilització del poble per aconseguir una societat
lliure i justa. Aiguader era un panglossià, però sempre conscient de la realitat. L'optimisme de la voluntat prevalia sobre el pessimisme de la raó. La dedicació a la política era el vehicle per arribar a la igualtat i a la llibertat, que mai no podrien aconseguir-se en el capitalisme ni en el bolxevisme, la qual cosa no significava que postulés una equidistància dels dos sistemes, sinó que sempre abogar per la justícia social en un règim de llibertat individual i col·lectiva. Tenia un concepte de justícia i espiritualitat d'autor, en certa mesura, de la seva pertinença a la maçoneria, però majoritàriament de la seva creença aferrissada en la nació popular, entesa com el respecte a la voluntat de la majoria d'un poble que cerca la llibertat social i nacional, independentment de quina sigui la seva procedència. En aquest sentit, Aiguader fou un detector perspicaç de la importància que tenia i tindria la migració per assolir la cohesió social i nacional. Cal destacar que Aiguader entronca amb la tradició de metges higienistes amb una consciència social ben accentuada, que ens remet a Felip Monlau, Pere Mata, entre d'altres, nacionalista d'Estat català, de la Unió Socialista de Catalunya i d'Esquerra Republicana de Catalunya, messianista per sobre de tot. És una qüestió que val la pena també ressaltar perquè l'alcalde in pectore, si és que es guanyaven les eleccions del 12 d'abril del 31, era company. A fi de comptes, dins la recent nascuda Esquerra Republicana, era l'únic que tenia una activitat municipal anterior i un coneixement del funcionament del municipi. I la decisió que fos Aiguader va ser una decisió personalíssima de Macià, la qual cosa realment va crear un cert malestar i, en certa mida, com una mena d'adversitat que Aiguader es trobarà dins del seu propi partit, dins de la pròpia Esquerra Republicana de Catalunya, al llarg dels seus gairebé 3 anys de mandat. En la valoració de les... Cal destacar que Aiguader entronca messianista per sobre de tot, fou un dels polítics republicans i catalanistes que tingué contacte continu amb l'obrerisme. Garantia sempre la connexió entre Esquerra Republicana i el sindicalisme de classe, partidari com era de la conciliació entre justícia social i alliberament nacional. En la valoració de la seva faceta estricta de polític, Aiguader, ministre de la República Espanyola, maldà per defensar l'autonomia de Catalunya dins d'un govern al qual devia fidelitat, però que no sempre tingué massa consideració pels drets de l'autonomia de Catalunya. Quan aquest esforç conciliador esdevingué inútil, dimití l'agost del 38, deixant el llegat d'un ministre receptor de les necessitats de les capes populars i de les mesures que s'havien d'implementar per a solucionar-les. Com a alcalde republicà, la seva gestió ha estat molt controvertida. Nosaltres mateixos ho hem remarcat en els nostres treballs sobre l'Ajuntament de Barcelona. Però el cert és que en el seu mandat, 1931-34, sorollós i convuls, l'Ajuntament de Barcelona era el qui tenia més pressupost públic. Pensin vostès que quan la Generalitat estatutària confegeix el seu primer pressupost, que és el de 1933, aquest més que és 2 vegades i mitja inferior al de l'Ajuntament de Barcelona. D'altra banda, era l'única institució que podia tenir un poder polític en competències. Es converteix en la caixa de ressonància tant de l'oposició com, malauradament, dins les pròpies rengleres d'Esquerra Republicana de Catalunya. Si vostès llegeixen algunes memòries de personatges destacats d'Esquerra Republicana de Catalunya, i per referir-me a unes em referiré a les de Puig i Ferreter, realment allò és fuego amigo. És a dir, l'Ajuntament és acusat de corrupció, sense a vegades demostrar, hi ha una difamació absolutament injusta de l'obra d'Aiguader i, en canvi, no es posa èmfasi en el que va suposar de redreçament de les finances d'un municipi que el primer pressupost de l'Ajuntament republicà venia o portava enllaç de més del 58% del seu volum estava dedicat a pagar, a eixugar el deute que s'arrossegava ja des de l'exposició del 29. Per tant, era un ajuntament atenallat pel deute i, sobretot, que va tenir la incomprensió del govern central de la República. Quan es demana un crèdit
per necessitats peremptòries al govern de la República, el senyor Indalecio Prieto el denega acusant que no era tan necessari per les necessitats de Barcelona. Molt controvertida, nosaltres mateixos ho hem remarcat, però el cert és que en el seu mandat, sorollós i convuls, amb el llaç del deute heretat, realitzar la tasca depuradora, financera i política per a l'estabilitat posterior que caracteritzaria el govern de Carles Pi i Sunyer, 1934-37. A l'exili, amb Esquerra Republicana de Catalunya derrotada i dividida, com tot el republicanisme, Aiguader perdé transcendència com a dirigent d'Esquerra. Ara bé, Aiguader, sens dubte, ha de ser reivindicat com una de les figures indefugibles de la història del nacionalisme i del republicanisme català. I jo m'atreviria a dir també que algun dia s'haurà de fer justícia al cost humà que va patir Esquerra Republicana de Catalunya en les persones de molts alcaldes de Catalunya. Si no m'erro, crec que no, 43 alcaldes del període republicà van ser afusellats entre el 39 i el 45. És un tribut que realment suposa un cost i que va tenir conseqüències molt greus per aquesta recuperació d'Esquerra que no es va poder fer fins ben entrat als anys 60. Moltes gràcies. Molt bé, ara té la paraula el senyor Manuel Pérez Nespereira, historiador i biògraf de Jaume Aiguader. Hola, bona tarda. El primer de tot és donar les gràcies a l'Ajuntament per convidar-nos a fer aquí la presentació, a la Fundació IRLA per haver-me publicat aquesta biografia, a l'editor per la paciència i el meravellós llibre que finalment ha sortit i a tots vostès per poder estar aquí presents. He de dir, la primera cosa que vull fer és una consideració sobre l'estructura que he donat al llibre. Si vostès el tenen a la mà, observaran que abans d'entrar en el que seria la biografia estricta, hi ha unes pàgines dedicades a veure com van arribar al segle XX, al començament del segle XX, les dues grans línies de pensament, l'obrerisme i el catalanisme, que finalment serien les que guiarien l'actuació pública de Jaume Aiguader. Té sentit perquè jo penso que tots nosaltres som fills del nostre moment, de la nostra època, i si no som capaços de contextualitzar els personatges, moltes vegades és molt difícil entendre per què han actuat d'una manera i per què no han actuat d'una altra, que ens semblaria, vist des d'aquí, possiblement més raonable. Per altra banda, quan es tinguin vostès i entren en el que és exactament la biografia, observaran que no és exactament una biografia personal, encara que surtin detalls personals. És una biografia política en un sentit ampli. Des del meu punt de vista, com ha remarcat molt bé la senyora Montse Benedí, els personatges esdevenen símbols. Tant com vaig fer la biografia de Martí Barrera, com ara quan estic fent la biografia que presentem avui de Jaume Aiguader, m'interessa la persona concreta, per suposat, però molt més que la persona concreta, m'interessa allò que tenen de símbol de tota una generació que va assolir la seva maduresa política i intel·lectual a la dècada dels 30 amb la República, una fabulosa generació de metges, escriptors, periodistes, que al llarg de la seva vida havien anat bastint una ciutat d'ideals que el feixisme ensorraria absolutament al 1939. Jaume Aiguader va néixer el 1882 a Reus i va morir el 1943 a Mèxic. I entre aquestes dues dates es desenvolupa una vida dedicada completa i absolutament als demés, tant com a metge com a polític. No faré una descripció cronològica exhaustiva de tot el que ha fet aquesta persona al llarg de la seva vida, bàsicament perquè vostès també tenen el llibre i allà ho tindran bastant millor explicat que durant els minuts que jo pugui parlar ara. Però clar, no podem deixar de banda que va ser president d'una institució molt important que encara avui dia lluita per recuperar el seu espai a la nostra ciutat, com és l'Ateneu Enciclopèdic Popular. Va ser el seu president entre 1921 i 1925, probablement, segons alguns historiadors, l'etapa més brillant d'aquesta institució.
va ser alcalde de Barcelona el 1971, com hem comentat prèviament, va ser la mà dreta de Francesc Macià des del 1923-24 fins al retorn del president i el triomf a les eleccions municipals. Sobre aquest punt vull destacar una cosa perquè vegin de quin personatge estem parlant. Durant la meva recerca vaig trobar una postal que jo dataria als anys 1931, 30-31 aproximadament, i més 31 que 30. Hi havia una imatge de Montserrat de fons i a la dreta de la postal hi havia com una representació de tres figures, una iconografia molt cristiana, on el pare, que destacava més, estava al mig, hi havia una figura a la dreta i una figura a l'esquerra del pare. El pare, evidentment, era Macià, però a la seva dreta estava Jaume Aiguader i a la seva esquerra Francesc Macià. I aquest era l'ordre de prioritats que hi havia en... Lluís Companys, el repetia Macià. Lluís Companys, aquest era l'ordre que hi havia en aquell moment dins del moviment sobiranista i catalanista i republicà de Catalunya d'aquests personatges. Jaume Aiguader arriba a Barcelona l'any 1899, és a dir, pràcticament quan acaba un segle, i arriba per cursar els estudis de Medicina. I quan arriba a la nostra ciutat arriba amb dos grans interessos. Un que ja l'arrossegava de Reus, que era aquesta vocació de lletraferit. Un lletraferit és aquella persona que li agrada molt llegir. Comentaven que als seus amics que els llibres els tenia destrossats de tant manuclejar-los i que intentava fer els seus primers pinitos, no sé exactament com es diu en català, els seus primers pinitos a l'escriptura amb premsa comarcal reusenca o amb uns primers diaris a Barcelona. La primera escriptura la farà en espanyol, un fet natural en aquell moment, i a partir de 1905 escriurà en català i pràcticament no el deixarà. El seu segon interès és endinsar-se en el que seria la cara més fosca de l'industrialisme. Tots sabem que el capitalisme ha donat una sèrie de millores materials, però que això ha estat el preu de que centenars de milers, milions de persones visquessin en unes condicions absolutament miserables. Jaume Aiguader, encara durant els seus estudis, amb algun company que ha portat des de Reus, s'endinsa pels carrers foscos de la nostra ciutat, on viuen, sobreviuen o malviuen, facin-vos de servir la paraula que els vingui més de gust, persones que estan en condicions higièniques lamentables, que estan convivint permanentment amb malalties cròniques com podia ser el raquitisme, que conviuen amb malalties socials com era l'alcoholisme o les derivades de la prostitució. Aquest és l'ambient humà que troba Jaume Aiguader en les seves visites. Al costat d'aquestes persones també troba uns cercles llibertaris, unes persones que estan al costat dels més desafavorits, i Jaume Aiguader construeix la seva teoria política i la posterior praxis a partir del coneixement real de com vivien les classes més desafavorides de la nostra ciutat i les lectures que en un primer moment seran bàsicament d'autors llibertaris. Una de les que més destacava era la de Kropotkin. A més, coneix alguns dels que seran els seus amics fins que la mort se'ls arrabassi, com és el cas del Salvador Seguí, i se n'adona que ell, que és profundament català i profundament amant de la seva terra, se n'adona que s'ha produït una raça entre el que són les voluntats, les necessitats i els anhels de la classe treballadora, aquesta classe treballadora que viu en aquestes condicions, i el que era el corrent dominant del catalanisme. És veritat que des del començament del segle XX, entre catalanisme i l'estat espanyol, hi ha unes topades molt fortes, però el catalanisme d'aquests segles, sobretot l'articulat al costat de la Lliga regionalista, però no ens enganyem, també és cert republicanisme ben intencionat, però que no té les coses absolutament clares, ignoren les seves lluites al proletariat. No està al seu costat en la vaga general de 1902, no està al seu costat a la Setmana Tràgica de 1909, i Jaume Aiguader considera que aquestes masses treballadores han de reivindicar la seva condició de catalanes, perquè sense elles
el nostre país mai no podrà ser lliure. Així, el 1913, perdonin, però el 1913 veu la llum una publicació que es diu Tramuntana, que pretenia ser un homenatge a una publicació prèvia, que era la Tramuntana, que havia editat Josep Llunas i Pujals, un àcrata barceloní. I llavors, en aquesta publicació, llegim el que serà el pensament de Jaume Aiguader al llarg de tota la seva vida. Permetran que llegeixi, és molt curtet. Diu la Tramuntana: volem una Catalunya per la llibertat. Volem llibertat per Catalunya. Volem una federació universal de pobles lliures. Volem que no hi hagi altres fronteres que les respectes als costums i la llengua pàtries. Volem una transformació social, que el treball no sigui una explotació humiliant, i sí una dignificació de l'home. Escrivim en català, estimem a Catalunya perquè volem fer-la més lliure per a l'home lliure. No la volem pas subjectar a cap joc estrany, però tampoc volem que cap tirania subjecti a l'home que viu a Catalunya. A imatge de la llibertat de l'home, no podíem pas ser defensors de l'esclavitud dels pobles, però una alliberació i l'altra tenen que marxar l'ensems. Separar-les és un engany més, una mentida monstruosa. Cal dir que aquest pensament no és únic del Jaume Aiguader. Els he comentat que havia fet coneixença del Salvador Seguí, el noi del sucre, que s'ha assassinat el 1923 pels pistolers de la patronal o dels sindicats grocs, al final és el mateix. I Salvador Seguí, l'any 1919, darrere de la vagadera canadenca, de la que enguany commemorem el centenari, havia adquirit un fort prestigi públic pel fet de ser secretari general del sindicat que havia aconseguit, pensa la patronal, i havia aconseguit pels treballadors, primer catalans i després de tot l'estat espanyol, la jornada de les 8 hores. Com deia, en Salvador Seguí, que tenia tot aquest predicament, fa uns mítings i unes intervencions públiques a Madrid, en la qual indica molt en la línia de Jaume Aiguader el següent. Nosaltres volem que Catalunya no sigui una colònia. S'està referint al model de colònia fabril que s'havia estès pels rius Ter i Llobregat, on el patró tractava a la seva població obrera amb un règim de vassallatge propi de l'edat mitjana. Com aquestes que tenen els fabricants de Barcelona, amb què estan esclavitzant els seus obrers. Nosaltres volem que Catalunya sigui un poble lliure, conscient i ben administrat. Nosaltres som més catalans que ells, que tant es vanten del catalanisme. Nosaltres, els treballadors, com que sigui com una Catalunya lliure, no hi perdríem res, ans al contrari, hi guanyaríem molt. La independència de la nostra terra no ens fa por. Puc assegurar-vos que si algun dia Catalunya conquista la seva llibertat nacional, els primers, si no els únics, repeteixo, que li posaran entrebancs seran els homes de la Lliga Regionalista, perquè a Catalunya, com arreu, el capitalisme està mancat d'ideologia. La nació que defensa Aiguader és la nació del poble menut i de les classes mitjanes, però bàsicament del poble menut. El poble menut és tot aquell conjunt de persones que al llarg de la història han anat construint la civilització tal com la coneguem i que no han sortit mai als llibres. Als llibres ens trobem els senyors, els arquitectes, els pintors, però no aquells que feien la feina bruta, els que aixecaven realment les catedrals o els que, en la pràctica, feien possible que un palau lluís més o millor. El que diu és que fins aleshores la civilització tal com l'entenem nosaltres i com l'entenien ells, per a aquests éssers marginats, aquells éssers exclosos de la societat, entre cometes, era quelcom d'aliè i d'opressiu. I es diu en Jaume Aiguader en aquest cas. Se us ha dit que el treballador no tenia pàtria, que totes són esquerpes amb ell, que totes li són enemigues. Però el treballador té un esperit i dins del seu esperit viu la pàtria. L'home viu per tota la terra, però dintre de cada home hi ha un tros de la terra que l'havia vist néixer i on ha viscut. La terra i l'aire que l'envolta han diferenciat el seu organisme, però més que tot han diferenciat el seu esperit. De totes maneres,
al costat d'aquesta defensa d'uns ideals que s'han de construir, d'una nova civilització i de tot això, Aiguader és una persona pràctica, ell ha vist com viuen els treballadors i per tant sap que la recepta, les solucions als seus problemes tampoc poden esperar que la nació catalana estigui plenament alliberada. Ell considera, amb tota la raó del món, que el model que es propugnava des de cert catalanisme romàntic de la casa i l'hortet per als treballadors és absolutament inviable. Defensa que els treballadors disposin d'unes habitacions higièniques, ben airejades, que puguin viure amb una certa comoditat. I escriurà sobre això durant els anys 20 i, sortosament, podrà posar la primera pedra al que serà la Casa Bloc, un edifici que es volia de model de com havien de ser els habitatges obrers durant el seu període d'alcalde. A més, i tornem una altra vegada, i perdonen vostès, a l'any 1921, en Jaume Aiguader, en tant que president de l'Ateneu Enciclopèdic Popular, fa un discurs, el seu discurs com a presa de possessió del càrrec, en el qual recorda que el 1919 els treballadors havien aconseguit una fita molt important, que era guanyar les 8 hores. Guanyar les 8 hores significava que ara els treballadors disposaven d'un capital inapreciable, disposaven de temps, cosa que no havien tingut fins aleshores. I com que disposen de temps, Jaume Aiguader el que fa és reivindicar que els activistes, propagadors culturals, vagin i rescaten aquest capital perquè aquest capital s'inverteix en institucions com les seves, que el que fan és fomentar la cultura entre els treballadors. Ens diu, avui, amb la llei de les 8 hores, a l'obrer se li dona un mes i 2 descans, hores vigoroses que no sabrà en què dedicar, potser. Nosaltres tenim de recollir-lo i servir-li de guia i conduir-lo a casa nostra. I nosaltres, els ateneus i associacions culturals, devem ensenyar-li als museus, portar-lo a les biblioteques, sentar-lo en les aules, guiar-lo en el laboratori, mostrar-li la civilització tota en so que té de vell i de noble. Aquesta civilització que ell ha pujat a costa de sofriments, que ell ha suat i no ha gaudit mai, que ell creava i sols se'n rebia les desferres i les malaurances. Sols se li ensenyava el que tenia d'injusta, se li amagava el que tenia de noble. Així doncs, arribat a aquest punt, crec que convé entendre que Jaume Aiguader, probablement per seu ingrés a la maçoneria i perquè tenia interessos previs abans d'ingressar a la maçoneria durant la dècada dels anys 20, l'home no és només un animal al qual, calmant-li el seu fisiologisme, ja en tenim prou. Una persona no pot ser simplement algú que menja, que beu, que es reprodueix i que diguem-ne, sobreviu com bonament pot. Un ser humà té alguna cosa més, té un esperit, té una voluntat, té una necessitat de fer coses, té necessitat d'accedir a allò que és superflu, necessita gaudir de l'art, encara que l'art no li doni de menjar, perquè aquesta és la diferència entre l'ésser humà i l'animal. Com deia, per sufragar les necessitats més peremptòries, això ja et fa un salvatge. La civilització ens dona un plus i hem de fer que l'obrer, que el treballador, el que ha estat marginat sempre, tingui accés a aquestes superfluitats. Perquè així, quan accedeixi, llavors podem dir que la civilització en tant que tal és completa, mentre els obrers, és a dir, una part importantíssima de la societat, no tinguin accés a aquesta civilització. La civilització en tant que qual no es pot considerar existent. De fet, poc abans, algú havia donat una idea del que havia de ser un obrer en una societat industrial. Suposo que han sentit parlar vostè de Charles Taylor, el creador del maquinisme americà i de dividim tot el més que puguem perquè l'obrer faci el menys possible. I escriu en Jaume Aiguader, per a Taylor, l'home és el motor i per tant la intel·ligència és obrera. A les grans fàbriques americanes, on prefereix un obrer idiota a un obrer intel·ligent, car aquells no renuncien a ser una màquina més, mentre els intel·ligents sí. La lluita per la llibertat humana és absolutament indefugible. L'home ha de tenir pensament
gaudi, ha de poder disfrutar de la vida, no només ha de poder menjar i ha de poder sortir i gaudir d'un passeig i d'un paisatge i d'una obra de teatre i d'un concert. Cal tenir en compte, a més, que quan Jaume Aiguader planteja aquests aspectes, estem parlant d'un obrerisme que està fortament impregnat d'idees llibertàries, tal com han destacat aquí prèviament. El republicanisme català és un republicanisme que veu molt de les teories sacres i llibertàries, bàsicament perquè són les que han estat predominants a Catalunya, si més no des de 1870, i pot ser que en caràcter previ. L'obrer català, per tant, no es conforma només a menjar, viure bé i tenir les necessitats cobertes. L'obrer català té deler de llibertat. El que ha passat a Rússia moltes vegades, el Jaume Aiguader ho explico, per les circumstàncies concretes del lloc, no perquè aquest sigui el model a seguir. Així doncs, deixarem una mica de banda el que són els aspectes més teòrics i faré una petita aproximació al període més mogut de la vida de Jaume Aiguader. Jaume Aiguader va ser fundador i membre de la Unió Socialista de Catalunya des de 1922. El 1923 hi ha una iniciativa de diferents entitats ciutadanes, entre les quals l'Ateneu Barcelonès, l'Ateneu Enciclopèdic Popular, per fer un gran acte de rebuig al pistolerisme i sobretot a la impunitat que els pistolers tenien a la nostra ciutat. Quan se celebra aquest acte, fa apenas un parell de setmanes que Salvador Seguí, el seu amic, havia estat assassinat a la nostra ciutat. En el curs dels contactes que tenen lloc per celebrar aquest acte, Jaume Aiguader coneix en Macià i a partir d'aleshores Macià i Aiguader començaran a formar una unitat pràcticament inseparable. Quan arriba el moment de la dictadura, quan el 13 de setembre del 1923 el senyor Miguel Primo de Rivera, evidentment amb l'anuència real, amb el permís i el vistiplau de la monarquia espanyola, dona el cop d'estat, Macià marxa i el que queda a l'interior, Jaume Aiguader, es converteix d'alguna manera en la seva veu a l'interior. Les activitats de Jaume Aiguader durant aquest període és les normals que tindria qualsevol conspirador del que nosaltres ens imaginem a les pel·lícules. O sigui, imaginen vostès en Jaume Aiguader a les tantes de la matinada, sota els fanals del Passeig de Gràcia, dient a la gent dels escamós el que havien de fer o havien de deixar de fer. O imagínense una persona que, com que era un sospitós habitual, sempre tenia a punt una maleteta perquè un dia o un altre el venien a buscar. O, com va donar la casualitat o casualitat volguda, que això no ho sabrem mai, que el pis de la seva mare que donava a Calàbria, donava paret a paret amb el seu, que donava al Gran Via, quan la policia entrava per el Gran Via els havia fet una petita porteta, passava al pis de la mare, baixava per carrer Calàbria i es feia escàpol. Vull dir, és la vida normal i habitual de lo que era un conspirador en un sentit estricte. I quan parlem de conspirador, volem dir que algú li ha dit que el seu era pràcticament una addicció. Entre 1923, el moment de la dictadura, i el 1971, a les eleccions municipals, participa en un complot el 1924, en un altre el 1926, en un altre el 1929, en un altre el 1930. Mentrestant, tot i no participar en el complot de Garraf, sí que és veritat que s'havia entrevistat tant la gent que portaria al complot. És a dir, és una vida que està absolutament vinculada a la lluita física, repeteixo, física, contra la dictadura. I és gràcies als seus contactes durant tot aquest temps, ell continua militant a la Unió Socialista de Catalunya, perquè la militància d'Estat català no excloïa que tu fossis d'un altre partit. De fet, la seva militància a la Unió Socialista de Catalunya només acabarà quan el 1931 es crea Esquerra Republicana, on no es permetrà la doble militància. Llavors es donarà de baixa. Si vostès tenen accés a la revista Justícia Social, veran que la presència de Jaume Aiguader amb el seu nom Jaume Aiguader o com a Cot de Rèdic és habitual. Pot aparèixer cada dos o tres números. El 1971, amb les eleccions municipals del 12 d'abril, guanyen les forces republicanes a les grans ciutats, i això m'interessa destacar-lo, no al camp, guanyen a les grans ciutats, i el 14, quan sembla que els resultats són definitius, Jaume Aiguader i Lluís Companys se'n van a l'Ajuntament
i poc més tard Francesc Macià se'n va a la Diputació de Barcelona a ocupar els palaus i a ocupar els càrrecs que tocaven. Curiosament, en compte del que passa ara, sembla ser que ho van poder fer sense que fos legal, però ho van fer. I aquí comença la seva etapa de la que ha parlat el doctor Alquésar d'alcalde de Barcelona. Jo no destacaria molt més del que ha fet, excepte anotar el detall que després del fets del 6 d'octubre Jaume Aiguader va ser la persona, a banda del govern de la Generalitat, que més temps va passar empresonat. La policia el va acusar que repartia armes entre els casals d'Esquerra Republicana de Catalunya per apoyar a Lluís Companys, cosa que jo no puc afirmar ni negar. Ara, coneixent el trenador del senyor, tampoc m'estranyaria gaire que realment ho fes. Quan surt de la presó al 35 i comença la publicació de pamflet, i el 1936, quan sembla que les coses estan més o menys normals, quan el triomf de Front d'Esquerra s'ha pogut recuperar la Generalitat autènticament republicana, si se'm permet el nom, tenim un altre cop d'estat, en aquest cas el cop d'estat del general Franco, que ens ha obligat a viure en una foscor durant més de 40 anys i que encara estem patint en aquest moment, com molt bé ha dit la senyora Montse Benedí, perquè el franquisme no va morir amb Franco i avui dia encara tenim molt franquista que decideix el que poden votar o deixar de votar els pobles. Doncs el primer que fa Jaume Aiguader és el normal en un metge, és l'encarregat de crear els primers hospitals de campanya a la capital catalana, a Barcelona, és l'encarregat de gestionar com s'han de construir els trens hospital i els autobusos hospitals per anar al front, i el mes de novembre aproximadament és nomenat per primera vegada ministre sense cartera d'un govern Largo Caballero. De ministre sense cartera passarà a ministre de Treball i Assistència Social al 1937, després del mes de maig del 37, i aquí Jaume Aiguader es va adonar d'una cosa de la qual penso que tots nosaltres ens hem adonat. El difícil, l'impossible encaix de Catalunya dins la realitat de l'estat espanyol, governen dretes o governen esquerres. De fet, si pensem que en aquell moment dintre de les files de l'exèrcit popular el proselitisme era un fet que estava a l'ordre del dia, pràcticament, especialment determinats partits van fer del proselitisme a les files militars pràcticament una raó de ser i en canvi semblava que l'únic que molestava i per el qual et podien sancionar i et sancionaven era per portar la senyera al teu uniforme. Al mes d'agost de 1938 esclata la crisi de govern. S'ha dit que la crisi de govern havia estat provocada perquè la República es volia fer càrrec del control i direcció de les indústries de guerra de la que fins aleshores estaven sota control de la Generalitat. Això és una veritat a mitges, la qual cosa vol dir que és una doble mentida. En aquell Consell de Ministres es van portar diferents decrets, no només un. Entre els decrets que van entrar hi havia un que volia aplicar 58 condenes de morts. Hi havia d'altres. El de les 58 condenes de morts era especialment greu, el de les indústries de guerra, però tal com s'explica Carles Pissunyer, i em permetran que torni a llegir, a pesar de ser tan arbitrario y heridor este decreto, las industrias de guerra, el que provocó la crisis fue el de la creación de nuevos tribunales de justicia. Tanto Aiguader como Irujo pertenecía al Partido Nacionalista Vasco, se opusieron a la aprobación del decreto que fijaba para los nuevos tribunales una composición y funciones parecidas a los de los países con regímenes dictatoriales. Negrín se mostró irreductible y la crisis quedó planteada, dándose el caso, sin embargo, de que a pesar de haber sido la aprobación de dicho decreto lo que provocó la crisis, no llegó a tener efectivitat perquè el president de la República es va negar a signar-lo. Després d'això vingué l'ocupació del nostre país pels feixistes, que a més en aquest cas portaven el nom correcte i es deien a si mateixos Ejército d'Ocupació, o sigui, no volien enganyar ningú. Van haver de marxar a l'exili, va anar a Mèxic, va tenir la família dividida i continuava sent una figura de referent. De fet, quan hi havia crisis entre els diferents grups de l'exili català
se li demanava el seu recolzament o un o altre grup, i ell sempre s'havia mantingut fidel a les institucions que havien estat al nostre país, més enllà de qualsevol altra història. Però el que sí que és cert és que l'exili va marcar molt les diferències, no només entre catalans, que també, sinó sobretot en el que seria l'exili català i l'exili republicà espanyol. Bàsicament pels menysteniments i el devessall d'acusacions mútues de qui era responsable o no de perdre una guerra, que finalment es perdia en bona mesura, sí, per la nostra divisió, però també perquè les potències estrangeres van preferir un feixista que un govern de progrés a la nostra nació. Tot i així, i això sí que vull reivindicar, 4 anys després de la mort del Jaume Aiguader, amb motiu de la festa d'entronització de la Verge de Montserrat, de la Mare de Déu de Montserrat, va tenir lloc un fet que a l'estat espanyol va trigar dècades en produir-se. Per primera vegada després de la guerra, catalans d'ambdós bàndols es donaven la mà per fer una commemoració conjunta. La nació, doncs, continuava i continua avui dia viva, com els ideals i els anhels de Jaume Aiguader i la gent de la seva generació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Manuel. Té la paraula l'honorable senyor Ernest Maragall, que va ser regidor d'aquesta casa i també conseller del Govern de la Generalitat. Gràcies, Joan Manuel Tresserras, gràcies Fundació Irla i gràcies a l'Ajuntament que ens acull i un cop més a aquesta casa de la ciutat de tots vostès i gràcies molt especialment a Ramon Alquézar i a Manuel Pérez per la magnífica lliçó que ens acaben de regalar. Jo he vingut a això, a aprendre, no perquè hagués de descobrir qui era Jaume Aiguader, encara que ara m'adono que sí, que hi ha molt a descobrir i que hem d'anar molt enllà del pur coneixement bàsic, història, període, república, conflicte, guerra civil i tota la vida anterior, etc. De manera que el primer que voldria reflectir és aquesta qüestió imprescindible dels temps actuals, que és estudiar història o saber història. Perquè és inevitable no només treure'n aprenentatges concrets, sinó que és inevitable i és convenient treure'n aprenentatges aplicats, treure'n lliçons per la millor interpretació, comprensió i definició de la nostra pròpia actuació com a societat, en tots els terrenys. Abans el senyor Pissarello deia, i ara també ens ho confirmava amb el Pérez, fins a quin punt aquí hi havia un element, utilitza l'expressió generació antifeixista, diguéssim, que a mi em sembla molt gràfic i molt real i encara hi podríem afegir anti moltes coses, diguéssim. Però a mi m'interessa més remarcar, quasi us diria el contrari, és a dir, que era una generació de l'esperança. Era una generació que somiava, que treballava, que es comprometia per, no contra, o no només contra. Com que estava a part, havia d'anar contra, però el que volien era construir. El que volien era construir un país, una societat, una dignitat, una llibertat, i em sembla que això està molt present al llarg de tota la seva trajectòria. Jo crec que podríem dir, aleshores i ara, que Catalunya i Barcelona també era més societat que estat. I això em sembla que és una reflexió que encara l'estem buscant, diguéssim. Encara ens hem de creure que el podem tenir o que l'hem de tenir. Ara ja ens ho creiem, però encara no hem trobat ben bé el camí per arribar-hi. Però en qualsevol cas, en aquell moment, i això té a veure amb la seva amb la seva etapa com a alcalde de la ciutat, segurament el que en podríem dir màxima representació de l'Estat del nostre país era l'Ajuntament. Molt més, inclús durant la República, que una Generalitat que era més símbol, identitat i projecte que no pas administració, estat en el sentit positiu i polític de la paraula.
I bé, ell jo crec que hi arriba, el Jaume Aiguader, perquè tota aquesta generació, em sembla que són més... van acabar sent polítics, però una mica perquè no hi havia més remei, diguéssim, perquè era com hi havia una coherència de fons amb el que la societat del país expressava, demanava, exigia. Eren ciutadans abans que polítics. Ell era metge, i era higienista, tenia un concepte de la ciutat, del que volia dir salut pública, del que volia dir qualitat de vida, del que volia dir benestar. Per tant, en aquest terreny també plenament conscient, com tu deies, Manel, de la pobresa, de la desigualtat, de la que es vivia contínuament. I crec que la seva preocupació era aquesta, més que l'estrictament... Per servir aquesta inquietud i aquesta preocupació van haver de construir, com tants altres ciutadans arreu del món i arreu d'Europa, molt especialment els conceptes que servien per definir en termes polítics projecte, aspiració, reconeixement democràtic, federalisme primer, republicanisme després, socialisme com a concepte que s'hi va anar afegint d'una manera inevitable, també quasi natural. Que tot això és el que conduïa cap a aquesta expressió estat, llibertat, estat, que és el que finalment també, fixeu-vos que hi havia doble militància, Unió Socialista, Estat Català, almenys durant un temps. Jo crec que això és molt indicatiu del que volia dir aquesta generació. Mireu, jo ahir em va tocar presentar un altre llibre, amb un acte molt més petit i discret, a una llibreria d'aquí del Poble Nou, sobre la vida de Rafael Ramis. És que és espectacular. Fins a quin punt hi ha una mena de calc del personatge, del prototip, de l'evolució, de la trajectòria. Rafael Ramis és Figueres, alcalde, Unió Socialista, Estat Català, mà dreta de Francesc Macià, segurament amb menys relleu polític, però amb la mateixa implicació, amb la mateixa proximitat. L'única diferència és que Jaume Aiguader era metge i Rafael Ramis era mestre. Però és el mateix. Tenia el mateix afany, diguem-ne, d'alliberament social i de construcció de societat digna i lliure. De manera que, en fi, jo crec que estem davant d'un regal magnífic, Manuel Pérez i Rafael Alquézar, un regal que hauria de ser capaç de sortir d'aquesta habitació i d'aquests murs. Jo dic que aquest és un llibre per a l'escola, o pels instituts, o per ambdós. No sé si de lectura obligatòria, però quasi. És a dir, mira, jo no em resisteixo a llegir-vos un fragment molt curt de l'any 23, que lliga també en el pitjor moment del que podríem dir terrorisme del capital, del pistolarisme. Hi ha un acte l'abril del 23, un míting contra el pistolarisme que havia acabat després d'una tongada d'assassinats, incloent el de Salvador Seguí. I això era un acte al Teatre Nuevo, organitzat pel Comitè d'Acció Civil, presidit per Jaume Aiguader, i era un acte, com diu perfectament Manuel Pérez en el llibre, era un acte unitari de les esquerres i el progressisme barceloní. És a dir, era un acte del que ara en diem el bloc del 80%. Doncs bé, allà estaven, no? I en aquest acte unitari que van intervenir Pedro Gorga de la Lliga dels Drets de l'Home, Jaume Llull per la Federació Local de Sindicats Únics, Montanyà per Esquerra Catalana, Francesc Xavier Casals del CATSI, Rafael Campalans de la Federació Socialista, Joan Peiró per la CNT, Joaquim Maurín per al Seminari La Batalla, Àngel Pestanya per Solidaritat Obrera, i va tancar Jaume Aiguader. Déu-n'hi-do, no?, com a imatge i com a missatge, també. Jaume Aiguader què va dir? Ho llegeixo també, com que tu ho has fet, jo molt breument i molt menys no em resisteixo a la tentació de llegir aquest fragment. Diu ell, va dir, aquest acte pot tenir una importància grandiosa. En el manifest publicat per l'Ateneu Enciclopèdic Popular, és a dir, ell, en definitiva, diem que l'Estat no sap acabar amb el terrorisme. Jo he pensat, diu Aiguader, moltes vegades, si és perquè no pot. L'Estat està quebrant a tot arreu. Espanya ha fracassat ja des del seu origen. En altres països d'Europa va ser la guerra la demostració de la seva impotència. Fa una referència una mica més llarga que m'estalvio
a l'imperi romà i a com va caure amb les invasions bàrbares, etc., diu, era el triomf de la violència contra la raó. Diu, aleshores, els homes lliures de la ciutat, rere les seves muralles, van defensar la llibertat i el progrés. Avui cal que sigui també la ciutat i no l'Estat qui defensi la civilització. Ciutadans, aportareu el vostre concurs per a defensar la ciutat i la vida del dret i la justícia? Doncs bé, jo us faig la mateixa pregunta i la mateixa demanda. Tenim l'obligació de respondre a aquesta pregunta, tenim l'obligació d'aprendre d'aquesta història, tenim l'obligació d'agrair profundament a Manuel Pérez en la seva feina, en la seva obra, i d'agrair a Jaume Aiguader i a Rafael Ramis i a tants altres el llegat, el testimoniatge plenament vigent de la seva experiència i de la seva vida i del seu compromís republicà per la llibertat, per la dignitat i per la justícia. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Em permetran que comenci per excusar el senyor Gerardo Pisarello, que havia d'absentar-se i, per tant, em correspon de cloure l'acte. Ho he de fer agraint a l'Ajuntament i als qui avui el representen també les facilitats que hem tingut des de la Fundació IRLA per poder tirar endavant aquest projecte, per poder fer aquest acte avui aquí, que és on s'havia de fer, i per una relació cordial que ja enfila unes quantes d'aquestes obres de rescat de la memòria que la Fundació va duent a terme. Després, evidentment, voldria agrair, però sobretot felicitar, donar l'enhorabona al Manuel Pérez Pereira per aquest treball, també al Ramon Alquézar, i agrair també la seva presència avui aquí. Agrair a la Montserrat Benedí que hagi participat en facilitar que es pogués fer aquest acte i senti present també directament i intervenint-hi. I a tots vostès una mica per la seva presència aquí. És una cloenda, hauria de dir alguna cosa més que uns agraïments protocol·laris, però hi ha molts especialistes del primer terç del segle XX aquí a la sala i és una mica arriscat dir alguna cosa, però si em permeten només un detall, fa la sensació que aquell republicanisme que, a diferència del d'ara, es va trobar després d'unes eleccions municipals amb la possibilitat de proclamar la república i fer-la efectiva, sense tenir un projecte realment elaborat per tirar-ho endavant, és a dir, amb molts principis, amb un gran gavatge, però sense un projecte específic de país, van tenir la possibilitat, i ho van fer, de reassignar sentit al projecte noucentista, posant el centre de gravetat en les classes populars. I això sol, em sembla un element d'inspiració molt important. Bé, la Fundació IRLA, amb aquestes col·leccions, el que fa és rescatar la memòria, però també des del convenciment que ara el republicanisme sí que té projecte, sí que hi ha projecte de país, que no cal que les classes populars algú les consideri centre de gravetat, perquè elles ja ho són, efectivament, perquè elles ja ho són. I, per tant, fent referència a aquest treball de la Fundació, que creiem que és modest, però que va tenint continuïtat i que és important, n'hem rescatat en aquests darrers anys moltes d'aquestes biografies. S'ha fet una feina molt intensa que es pot seguir també a través de la nostra presència a les xarxes i de la pàgina web de la Fundació, i convido tothom a fer-ho. Realment crec que aquesta tasca de rescat de la memòria ens permet guanyar perspectiva i que té sentit també no només en tant que rescat en ell mateix, sinó també com a font d'inspiració de les polítiques que ens calen i ens caldran. De manera que també en això vull agrair la presència del Josep Vall, que és el cap d'aquesta tasca des de la Fundació. Ell n'és el director, el Lluís Pérez, que també fa una estona corria per aquí, que porta més la part, diguem-ne, més de pensament actual, però que són els que porten la màquina de la Fundació.
I com deia, res més, agrair altra vegada la presència de tots vostès, el paper de l'Ajuntament en aquest projecte concret i la presència de tots vostès en aquesta presentació perquè fos prou lluïda i estés a to amb aquest espai tan magnífic. Moltíssimes gràcies i bona nit.